que davant de tals creacions romanístics i meteors lingüístics em costa destapar el bolígraf vermell de professor i cridar tots els mots a l'ordre. Si voleu, em sento una mica com el veí eixa fa guitarres que tu està a la porta quan tothom està de festa. No vull sometre el text, no el vull despertar del seu somni feliç, no el vull fer ingressar a l'imperi de la gramàtica, ni enviar-lo a la garjola de l'ortografia. M'agrada com és, arrauxat i a vegades una mica incomprensible. Amb el seu encís d'enigma, el seu misteri dorat, la seua bonheur d'infant. Em dol, en canvi, en un primer moment, qualsevol dels papers que m'atorga l'auca. L'arqueòleg que desxifra i dissol el misteri. El psiquiatre que tradueix el deliri. L'adult que corregeix i assabenta l'infant. Sacs Gambetta, de Roger Fuster Sunyer.